El dia de Sant Josep, de 9 de març, és una data assenyalada en el calendari dels valencians i valencianes, ja que, a més de ser el dia del pare, és el dia on els fallers i les falleres del Xinet realitzen el trasllat de Sant Josep de l'església a l'ermita. Aquest any, per la pandèmia provocada per la Covid-19, els xinetins s'han tornat a quedar sense falles. Des de l'església i a la col·laboració de la Junta Local Fallera, a les 11:30 del matí, els màxims representants de les falles han pogut realitzar l'ofrena de flors a la Mare de Déu. Una a una, les falles que han volgut han pogut entrar a la capella i dipositar el seu ram a la Verge. En començar la missa de les 12, les falleres i fallers han accedit al temple on han realitzat una ofrena al patró del xinès Sant Josep, que aquest any el papa Francesc ha declarat l'any del sant.